Dentro vídeo. Bueno, etapa d'avui. Estem vius. Tenim totes les extremitats encara. Sentireu soroll perquè tenim la finestra oberta, perquè som super trempats i hem anat a fer una rentadora i tenim la roba estesa i no volem que quedi olor de tancat, perquè hi ha bastant olor de tancat en la roba de quan el cap petxo. Avui hem fet una etapa superxula. Hem pogut creuar Nàpols per bicicarril. O sigui, una passada. L'accés a Nàpols hem accedit primer per Pozzuoli, de producció. Ha sigut bestial, o sigui, estàvem per una carretera bastant plena i ens han adelantat un parell o tres de ciclistes i ha sigut com, ciao, ciao. Amb aquestes que hem anat fent la pujada i a l'hora de la baixada ens hem trobat a la nostra dreta una entrada un llac i el mar. Estava esperant l'aprovació perquè a mi em sona que és això, però puc enganyar sense voler. Doncs això, hi havia com una espècie de llac i després el mar amb un castell i guapíssim. Llavors hem anat baixant i ens hem trobat també la platja al cap de res. Al cap de res, això hi ha l'entrada. Platja negra, com a Canàries. Platja volcànica. Guapíssima. A mi m'encanten aquestes platges. I llavors això, doncs hem pogut creuar Nàpols totalment per bicicarril. Nàpols és un caos. O sigui, alguns han viscut, A les afores de Nàpols, per exemple, si tu desitges que un carrer sigui doble sentit, doncs ho és. Saps? I si al mig de la carretera hi ha d'haver un pàrquing, si tu ho desitges, doncs hi és. És la ciutat dels desitjos. És una ciutat màgica. Llavors, què més? És tan màgica que pots portar 8 mainades en un cotxe i no passa res. Pots portar 3 criatures al seient de davant, criatures de 4 o 5 anys, amb la policia darrere i no passa res. Pots portar una moto sense casco amb la policia també darrere o davant i no passa absolutament res. I inclús portant això, mainada darrere. No passa res. Però bueno, llavors hem arribat a Pompeia, és guapíssim, és una passada, hem voltat poc dins de tot, perquè ens hem agafat un apartament que hi estem superbé, hem pogut cuinar, m'agrada cuinar, bueno, però almenys controlo el que menjo, sí, controlo. Avui per dinar, per exemple, hem parat a dinar en un lloc que ens han estafat, que a més es deia, com era, el Guido Café? El Guido Restaurante. Tu no saps què significa el Guido. Si heu mirat Jersey Shore, tornem a les referències importants i de cultura general. El Guido és com en diuen els quillacos en italià. Els tios guapos, els guaperes, els xulos. Llavors, hem anat al cafè del Quillago a dinar. I... Un moment. Ens han estafat, era boníssim, però clar, tio, s'ha agarrat un palo. Hem menjat... Ens hem fotut 2 aigües, ben fredes, vale, mames, estigueu tranquil·les. Si bevem després no podem anar amb bici perquè ens pesa el fetge. Ens hem begut un parell d'aigües i hem menjat un parell de plats de pasta amb peix variat. I 2 cafès sols, 52 euros. Per menjar al costat de la carretera mentre es passaven aquests cotxes plens de marinada i tal. Ens han agarrat el pal. Però no ens han portat ni pa ni formatge per tirar sobre de la pasta. Ens han estafat, però bueno, què le hago? Si tenim aquesta cara de nòrdics europeus. Ja, jo no, és amb ell que el confonen per Alemanya. A mi em confonen tot arreu, no saben pas on soc mai enlloc. En fi, sí, a Canàries. Estava a la selva, allà a l'Ànega,
i em vaig trobar una gent i em va començar a preguntar «¿Però tu de dónde eres?» I jo dic «Ui, jo soc catalana». I em diu «Tu eres amiga de Puigdemont?» I jo Què parla, senyor? Què parla? O sigui, primera, ets un senyor de merda. I segona, què collons he de ser jo amiga d'un puto polític, col·lega? En fi, pensament i qui sí. No em voldria posar amb ningú, però... en fi, ens han fotut el pal per dinar, hem arribat aquí a l'apartament, hem anat a posar una rentadora, tot el pis fa olor de rabaneta. Ai, m'he comprat una pinta! M'he comprat una pinta i també bàlsam, lip balm, protector de llavis, perquè els tinc tan cremats i porto aquesta cara de Homer Simpson, però és que és cremat ja. O sigui, m'he passat. M'he passat. Jo no he fet res, jo només estava sota el sol. I llavors demà que fem dia turístic total, que bueno, ja penjarem fotos i farem vídeos i tal. Però ha sigut preciós avui, o sigui, molt i molt maco, molt xulo. Sí que em deixava. L'hotel d'aquesta nit, o sigui, des d'on hem començat avui. La zona? Abans fa l'estona li deia a l'Albert m'estranya que no hi hagi anat en Zaza o un d'aquests, perquè pintava xunga, Sort que al cap de res ja hem entrat en un altre nucli urbà, però al primer moment feia una mica de basarda. Gent molt curiosa i tal, voltant, i el que vèiem tampoc era de lo més amigable del món possible. I ja està, no hem caigut, no ens ha passat res. Ah, sí, m'he enfadat, perquè tenia un camió molt apretat a darrere. Però m'he enfadat, res. He menjat i se m'ha passat. No, nada más. En fi, ja està. Novetats? Novetades. Agur.